La perspectiva de gènere és una eina, un instrument que apareix a la llei catalana el 2015. No és explicable que hi hagin moltes més dones a les escoles de música, per exemple, i que això no repercuteixi als escenaris dels concerts i festivals del país. Doncs des de l'Institut Català de les Dones treballem per incorporar la perspectiva de gènere de forma transversal a tots els àmbits i per tant pensem que és fonamental també incorporar en l'àmbit de la cultura, que és un àmbit tan clau, especialment en les arts escèniques. Una jornada que miri el món de la cultura des de la perspectiva de gènere no pot fer més que enriquir-nos tant per el que recollim de les persones que intervindran com pel que després es pugui posar en comú. Evidentment, la perspectiva de gènere ja no hauríem de parlar-ne perquè hauria de ser una cosa molt més habitual en les nostres converses, en el nostre fet. Per tant, l'art ha de poder parlar també de la perspectiva de gènere i nosaltres, com a institució, hem de poder donar alguna resposta. Crec que des de la cultura és l'únic que avui dia pot salvar la humanitat en un món com el que estem vivint. Estem veient i sentint unes borrades que diuen alguns, que són tremendes i són mentides i tenen una impunitat tremenda. No passa res. Ens permet tenir en compte aquestes desigualtats que es donen entre homes i dones, en aquest cas en l'àmbit de les arts escèniques, en qualsevol etapa del procés creatiu. Si no hi ha dones explicant relats, explicant històries, participant, no hi ha referents per a les dones que estan creixent i pels homes que també estan creixent. Des del TNC és imprescindible que es programi en perspectiva de gènere perquè som una institució de referència a les arts escèniques del país i com a institució que absorbeix, a més, la major part del pressupost, tenim una gran responsabilitat, que és visibilitzar aquest tema, normalitzar-lo i consolidar-lo. És com una mica estrany que la cultura estigui dirigida pels homes quan les grans consumidores de productes culturals som les dones. Jo crec que la mirada canviaria, que els continguts canviarien i, sens dubte, es notaria en les programacions culturals. Ja no tenim excuses, a partir de l'any que ve ja hem d'incorporar el criteri de gènere també en tota aquella acció que impulsem des de les administracions. Nosaltres des de l'ISEC així ho estem treballant ja de cares al 2020 i ho anirem impulsant.